va esdevenir-se que la dona del llenyater, a força de passar estretors, contragué la mania de l'estalvi i no li comprava mai col per a dinar ni per a sopar. I allò era penós per a Paulus, que en tenia un deler. Nit i dia somiava en una bona platerada de col de cop bullida, tan olorosa, o de floricol fregideta. Passaven mesos i mesos. M'has fet col? Ah, col! Tu saps que no tenim terra, es queixava Floràlia, que així es deia la muller. Tu bé ho saps. D'on m'has de treure la col? Que venia per la senderola i fregava les sandàlies en el pedregam. Bona l'hem feta, remuga tot pensant en la col. Es queda a 200 passes de la caldereta, mig amagat en un barranco seu. Tanmateix, a l'hora de sempre, se li presenten els dos homes que sabem. Paulus es va esborronar. No sabia què li passava. En un instant es va adonar de la trista realitat. Li havien furtat la col. Bon dia, fan aquests. Bon dia, respon el llenyater tot esquitós. Què, trobareu per fi esclata-sangs? Afig en to desafiant. Què anem a trobar, germà? Comentà tot campal el més vell. Fèrem molt de camí de bates i no és culpa per això. Ja us dic que era massa tard, remarca ja més suau Paulus.